Hola, què tal? Molt bon vespre, benvinguts una setmana més, un dia més, com sempre, al vostre programa, al vostre espai, que dediquem cada dia a parlar de falles de festa, en definitiva, a fer-nos ressò de lo nostre, així a la vostra casa, a 7 Tele València, a les 3 i a les 8, i també a través del diari digital. Però que anem a parlar de moltes coses, parlarem de l'actualitat fallera, que evidentment està al carrer, s'aproxima, i que sobretot comença ja la recta final cara al mes de març, on estarem, com sempre, en directe els grans actes fallers, però avui toca parlar de festes que han tingut lloc durant el mes de gener, festes que sempre ens emporta de tota la comunitat valenciana, de tots els racons, perquè ahí està el nostre company Quique Collado, geni figura i sobretot un amant de les tradicions, la cultura i la festa del pan nostre. Si hi ha una festivitat que celebra pràcticament a tots els municipis de la Comunitat Valenciana, eixa és la de Sant Antoni, el patró dels animals. Avui repassem amb Quique Collado com s'ha viscut aquesta celebració. Una celebració que, sense dubte, ens porta a Quique Collado, que ha viscut aquesta celebració en tots els racons de la Comunitat Valenciana, en tots els que ha arribat, en el seu cotxe, carretera i manta, i de poble en poble. Bona vesprà. Hola, què tal? Bueno, en el genoll trencat, però bueno, poquet a poquet va ser el mes de gener en què poguérem fer, pues bueno, sobretot la festivitat de Sant Antoni, no? Es comença el mes de gener en els Reis i la cavalcata i els autos sacramentals, però després és la festivitat de Sant Antoni la que ha acaparat sobretot el protagonisme al llarg de la Comunitat Valenciana. Un sant molt celebrat en tota la comunitat. Un sant, a més, una festa nacional, en molts llocs, en molts punts del nostre país se celebra, i una festivitat que s'ha celebrat en València, al Cap i Casal, una tradició també al carrer de Sagunt. Sí, senyor. En el carrer Sagunt, efectivament, ahí està la tradicional cabalgada i desfilada d'animalets i en la bendició de la festivitat de Sant Antoni. El seu president i la confraria de Sant Antoni, presidida per Miquel Alborch. Per primera vegada, ahí vegem al senyor Retor donant les bendicions, i és un dia molt especial, no? A la ciutat hi vegem també, hi ha una exhibició espectacular, ja no sols de totes les mascotes que van a venir-se, sinó també especialment dels cavalls, de les cavalleries, vegem les piruetes que fan i sobretot exercicis sobretot de la relació i una mostra de lo que és la relació i el vincle entre els humans i els animalets. No hi ha que oblidar que la festivitat de Sant Antoni és la festivitat de les mascotes dels animalets, i un dels objectius també, evidentment, a part d'homenatjar al sant, també és fomentar el carinyo per tots els animals. I vegem com animals de tot tipus, cavalls, pardalers, també gossos, gats, és dir, és el moment també d'eixir al carrer, de beneir-los i sobretot demostrar el carinyo que li tenim a totes les mascotes i com deu de ser. Una festa tradició i sobretot també que per primera vegada, com es deia el senyor president, tenen també regina de la festivitat de Sant Antoni, la primera antoniana, que és Lara, que ara escoltarem les seues declaracions també, és neta de Miquel Alborch, precisament el president de la confraria de Sant Antoni al carrer Sagunt. Com diguem, una festivitat, una tradició de molts anys i sobretot que continua celebrant-se en el cor del carrer Sagunt i a més tenint molt d'èxit. És una llàstima que caiguera, perquè ahir es respeta la tradició i on cau, no? Si cau dissabte o diumenge n'hi ha molta més gent, però no deixa d'anar tota la gent en les seues mascotes. Anem a escoltar els protagonistes. Exacte. Avui ha sigut una gotxà, estan així al carrer Sagunt, han tingut 3 hores de desfile entre animalets de companyia, carros de llaura horts, en 18 cavalls, en 17, en 16, en després carruatges de lujo que han passat molt bé, i les hípiques i les amazones i els xinets. Han disfrutat i, a més, el dia nos ha acompanyat molt. Per a mi ha sigut un desfile increïble, he pogut formar part de tot. La veritat és que crec que no tinc ni paraules per a descriure això, el poder viure-lo siguent encara aquest any del president i la nova antoniana. És un honor, la veritat, i estic molt emocionada. I del Cap i Casal fins a Morella, on Sant Antoni també és protagonista. Sí,
Sí senyor, se n'anem a la comarca d'Esports, on hi ha una mancomunitat de santantonades, perquè allí la veritat és que és un autèntic espectacle. Hi ha que dir que les santantonades també, segons comarques de la Comunitat Valenciana, es caracteritzen per una o altra cosa, o per un o altre detall, no? En la zona d'esports, evidentment, estan les fogueres són molt representatives, però també és la comarca on en Sant Antoni apareixen els dimonis, i on, per exemple, el cas de Morella, que a més, com sabem, és una de les poblacions més boniques, està considerada en el top 10 de les poblacions més boniques de tota Espanya, pues es fa una representació ahí davant d'aquesta gran catedral de caràcter gòtic, com estem veient, una representació de la història del sant, de Sant Antoni, abans de fer la crema de la foguera, i els dimonis i els correfocs que no poden faltar, com diem, en esta celebració. A més, ara anem a veure també com se la juguen. És algo que un no se pot explicar, no? Però com la gent li agrada el risc, ahí veiem els dimonis encenent la foguera, la crema de la foguera de Sant Antoni, ahí en la plaça de l'església de Morella. Ara veurem els dimonis també, com es comencen a rodar, i sobretot com la gent i els mateixos dimonis, cremant-se la foguera, van passant per baix de l'arbre, i la veritat és que és difícil pensar que no se puguen cremar. Ahí veiem, per exemple, com en les bengales, i també ja cremant-se la foguera, estan passant per debaix de l'arbre i miraculosament no passa res. És un risc, és una tradició, i a més el que fa són unes imatges espectaculars com estem veient. Com diem, la comarca d'esports que celebra intensament i tradicionalment des de fa moltíssims anys les santantonades, i on hi ha la creu, el Sant Antoni, ixa matització, ixe detall, ixe caràcter, ixa identitat, sobretot en la presència dels dimonis i de Sant Antoni, la història del sant, la crema de la foguera, els dimonis, els correfocs, i tot això que li donen una plasticitat a la festivitat absolutament espectacular, com estem veient. Pues una festa de Sant Antoni de Morella, i que aquí voy a, com dient, no? De Morella a la localitat de El Forcall. El Forcall, la santantonada del Forcall, a més ve d'interès cultural i a més també molt proper de Morella, però a més esta també és un clàssic, com anem a veure, i té moltíssimes coses per a comentar. A part de que el Forcall se fica de gom a gom, ahí tenem un seguell d'identitat, sense dubte, de la santantonada del Forcall. Estem veient com està votant el despullat, que és este primer dimoni. Això que estan vestits de blanc són les botargues, els dimonis, que estan vestits de blanc, i arrosseguen fins a la foguera a Sant Antoni i Sant Pau. Van pegant ahí, com estem veient, a tota la gent que se fica pel mig. És superdivertit. Això és molt corpus, no? Sí, exactament. És igual com si fos la de Goya, no? Va arremetixen contra tota la gent que es fica per davant. Hi ha dos elements diferencials molt importants, com veiem, un és el despullat i de l'altre és la filoseta. El despullat i la filoseta que li donen un poquet de caràcter identitari també a totes aquestes botargues, i que cada una, la filoseta, per exemple, és l'únic personatge femení. Ahí veiem a Sant Antoni i Sant Pau, com són arrossegats per les botargues fins a la foguera. La participació, per supost, de tot el poble i de tota la comarca, perquè, a més, és que això és una tradició que ve del segle XII-XIII, amb la qual té unes característiques molt tradicionals i, sobretot, molt antigues, i que li donen un sabor molt especial. Estem veient també la foguera. Ahí veiem també les branques, com es veuen, de l'arbre de lo que és la filoseta. Com diem, l'únic personatge femení que el que fa és intentar dur a la tentació a Sant Antoni i Sant Pau. I també això és espectacular, com les botargues pugen a les balconades, i és que ahí no s'escapa ningú. No val estar amagat en les balconades, perquè les botargues arriben fins i tot on volen. És algo
tremendo, la energia, la vitalitat i sobretot el sabor que deixa el forcall, que te trasllada a l'època medieval. Ahir vegem també a la Filoseta i al Despullat com van pujant i ja poquet a poquet arribem a la plaça de l'Ajuntament, pues això, arrossegant a Sant Antoni i a Sant Pau a la foguera i també en la participació de tot el forcall. Ara veurem també una imatge ja de la foguera, tot el poble i la comarca que està allà esperant, els balcons de gom a gom, en una jornada absolutament espectacular. Els dimonis, les botargues, que al final són vençudes, no? per el foc, la purificació, i per Sant Antoni i per Sant Pau, que encenen la foguera, i tot això serà també el preàmbul a la vegada, perquè és una jornada absolutament espectacular després de lo que és la bendició dels animals. Després n'hi ha processó i després, com no, també la repartició de les coquetes de mitja lliura, que són les de la Sant Antonada del Forcall. Així són els instants previs a quan se crema la foguera. També veurem com la gent, mireu com està cremant-se la foguera i la gent passa per baix. Jo, de veritat que, me quedo bocabadat de veure que la gent no es crema, no?, en el risc que té tot això. El que passa és que fan un espectacle únic, fan un segell també identitari d'esta Sant Antonada del Forcall que, com diem, complix una jornada absolutament completa. Després tabal dolçaina i també, com no, el que és la cabalgada a la Matxà, la cabalgada dels animalets. Així tenim també a les confrares, així tenim, per exemple, a Mar Mestre, portant aquest estàndard, els animalets, els gosses, que seran beneïts en l'església per el Senyor Retor i que acabarà la jornada, com no, ara ho veurem també, en la repartició a tots els que porten l'animalet. Així ho tenim de la coqueta de mitja lliura, que és lo típic de carabassa i que porta oli, que porta farina, que porta una sèrie d'ingredients que li fan també un element únic i identitari del Forcall. Anem a escoltar precisament a Mar Mestre, una de les confrares, i a la seva mare, una de les que ja veuen aquestes coquetes de Sant Antoni. Es porta oli, aiguardent, sucre i farina. I dins la confitura, que la fan de carabassa, feta en mel i sucre. Sí. Podem dir... mitja lliura, s'espesa, s'aplana, es fa com un panet, després que ja està panat, es posa la confitura, ja se fa el cordó que té el pastisset, la confita. Sí, esta festa és foc, i lo bonic del foc és que la flama de la Sant Antona, la flama de Sant Antoni de Forcall, se manté viva quasi des de temps immemorables, no? I el més bonic d'aquesta festa és que la gent del poble, generació tras generació, ha sabut mantenir aquesta flama viva, aquesta flama encesa, i han sigut capaços de traslladar-nos aquesta màgia en la que va començar la primera barraca de Sant Antoni. Per supost, esteu convidats a la Sant Antona i esteu convidats a vindre el dia que vulgueu a conèixer un poble de l'interior i un poble en molt d'encant. I el Forcall al Cosever. No, Albocàsser. Albocàsser, sí, Albocàsser. Sí. De tanto puerto, sí. Bueno, recorreguem els ports també, el Maestrat, Millars, les comarques també, on, com diem, tenen un segell d'identitat típic de cada un característic, no? Han vist que la zona dels ports es caracteritza sobretot per els dimonis, no? Però així, per exemple, en la zona del Maestrat és més un poquet per les matxais. Per les matxais i les cabalgades, les desfilades de cavalleries i animalers. En Albocàsser, anem a veure imatges que arribaran també el que és el crematori de la foguera, participació de pràcticament tot el poble, però una cosa típica, n'hi ha dues coses típiques de la Sant Antonada d'Albocàsser. Pel matí, les arrossegades, que es diuen com els cavalls porten o tiren de la malea i porten totes les branques i els arbres així a meitat de la plaça per a dur-ho i cremar-ho per la nit. Són unes corregudes de cavalls absolutament espectacular, arrossegant, com diguem, ixa malea. I després, una altra cosa que anem a veure, que també és típic també d'algunes poblacions del Maestrat, com Albocàsser, així també vegem com la gent roda a tota la foguera. Es comença a fer un cercle i van rodant poquet a poquet en tot el foc en el que és la foguera i la cremada de la foguera de Sant Antoni. És una manera també de participar en família, en amics i amigues i de celebrar esta cremada de Sant Antoni. I per la nit
també n'hi ha una cosa que es diu la Publicata, que també es fa a Vilafranca i a altres poblacions, però així en concret en Albocàsser és la Publicata, com estem veient ahir, és la llegida d'uns versos satírics i que m'emprenen contra els polítics, el govern municipal, local o de la localitat, també d'allí del propi Albocàsser, o també, com no, pot ser de la política o del bon polític nacional e inclús internacional. La Publicata, que com ens deia el senyor alcalde, que ara l'escoltarem, no li fa por escoltar perquè diu sempre que la crítica és constructiva, però la veritat és que són versos satírics i crítics sobre això, sobre la vida social i política tant de la localitat com a nivell de comunitat o a nivell nacional. Després, el repartiment també de la coqueta, ahir veiem que participen tots, els animalers també menjant la coqueta de Sant Antoni, així al Albocàsser, i això complix també una jornada, la de Sant Antoni, espectacular. Anem a escoltar precisament al senyor alcalde d'Albocàsser. Molt típic, és una cosa que un poquet de crítica, principalment al govern local, que en aquest moment represento jo, i també un poquet a la comunitat, al govern regional, diguem, i al govern central. Vamos, un poquet a tot el món. Seguimos nuestro recorrido por la geografía de la Comunidad Valenciana y nos vamos hasta Benassal, Quique. Sí, senyor, Benassal, que també celebra o va celebrar la festivitat de Sant Antoni, i també en les seues característiques. Anem a veure com ahir també la malea s'arrossega en cavalls, però també en vehicles. Ahir estem veient com les rames, les branques, part dels arbres estan penjats darrere dels cotxes i dels vehicles i són arrossegats així, a esta plaça principal on es cremarà davant de pràcticament tota Benassal presidint ixa crema de la foguera. També n'hi ha tractors i vehicles de motor en esquintos que arriben allí per aportar el seu granet d'arena, com no, a la crema de la foguera de Sant Antoni. Ahir veiem, per exemple, aquest tractor, tots celebrant una festa molt típica també per les colles d'amics, dels quintos també, de diferents localitats o poblacions, que ho celebren ballant i, com diem, aportant cada un les seues branques, les seues rames o arbres que han anat a replegar-los a la muntanya. Són tallats en aquests moments per ser absolutament elèctriques i són poquet a poquet també tirades al foc perquè la foguera no para. És una crema de foguera absolutament contínua. A la vegada, quan acaba la foguera, ahir tenim la festivitat Sant Antoni en la porta de l'església, ahir tenim a Sant Antoni i presidint també, com no, eixa cavalgada, eixa processó, que és també típica de Benassal, fan processó dels animalers després de la crema. Ahir veiem també banda de música, cavalls espectaculars i la desfilada de tots els animalers participants majors i xicotets en la bendició, com veurem, del senyor Retor, que van passant i desfilant per la porta de l'església, i tenim el Retor de Benassal, beneint a tots els animalets, faran la processó per tota Benassal i arribaran al repartiment també de les coquetes de Sant Antoni després d'esta processó. Cavalls adornats i ornamentats de manera espectacular i, com sempre, el repartiment de les coquetes de Sant Antoni a Benassal. Anem a escoltar al senyor Retor i a la seva alcaldessa, Mariluz Monterde, també les seues emocions i sensacions per Sant Antoni. Venerar a este sant, que tant ha portat a la iglesia, i jo avui pensava un poc en lo que és este sant, que ens manifesta austeritat, en definitiva no tirar les arrels a este món, sinó pensar un poc també en la vida del cel, que al fi i al cap el que tenim en este món passarà tot, i ell ens invita a mirar més allà, ser transcendent. Sí, Benassal li puc dir que festes com esta ne fem una cada mes. Ara estem en lo de Sant Antoni, el mes de febrer la tea, l'entrada de l'Ajo, al març es comencen festes de la joventut, a l'abril fem festes dels joves, en concerts, al Sant Antoni, Sant Cristòfol, la Fira d'Oficis, festes d'agost. Jo dic, som molt participatius, som molt actius al poble de Benassal i jo molt orgullosa de ser. Y ahí tenemos esa coqueta tan propia, ¿no?
la coqueta de Benassal, la coqueta de Sant Antoni. Cada un té, cada poble té també la seva manera de fer-la, no? Però estan totes boníssimes. Ja han greixat 2 o 3 quilos, però estan totes boníssimes. Se n'anem fins a la província de Castelló. Sí, continuem. En la província de Castelló anem a Fanzara, que està al costat d'Onda també, un poble, el poble dels grafitis també, però el poble dels grafitis, però el poble que també celebra, com no, en les famoses corregudes, la cremà de Sant Antoni. I una cosa típica també que celebra moltíssimes localitats, ahir ho vegem, el porrat de Sant Antoni. El porrat ahir per a menjar i ficar-se bé, ahir vegem de cacaus, de pa beneït i com no, i de la coqueta de Sant Antoni, el porrat de Sant Antoni que celebra també a Fanzara. Els pobles dels grafitis i que també celebra Sant Antoni, sobretot en unes corregudes de cavalls que són absolutament espectaculars i que d'alguna manera també li donen segell d'identitat. Ara veurem els grafitis, vegem també les parets, així per exemple en esta façana vegem alguns grafitis, després veurem també 3 cares espectaculars, els cavalls que formen part de la festivitat de Sant Antoni a Fanzara, que recomanem que la gent que vulgui al llarg de tot l'any pot anar a veure aquests grafitis, i tota la població, tota la localitat i part de la comarca també que celebra esta festivitat de Sant Antoni. Ahir vegem on és la seu de Miau, que és l'associació que vertebra tot aquest concurs i aquestes característiques de... Ahir vegem els grafitis en les façanes, ara veurem també unes cares espectaculars, els contenidors i també en totes les façanes que porten els seus grafitis en uns dibuixos meravellosos i que convidem a tota la gent que passe per Fanzara, que de veritat val la pena. Anem a escoltar a Imma, la regina de les festes, també que es comenta la festivitat de Sant Antoni. Així tenim a la Regina. Hola, molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, el teu nom és? Imma. Imma. Bueno, Imma, i presentamos tu a les teues dames. Les meues dames són Sara, Maite i Paula. Molt bé. Bueno, pues Imma, contamos un poquet què representa per a vosaltres esta festa de Sant Antoni. Per a nosaltres és una festa molt important perquè significa un patró més al poble i és una festa que és molt bonica. Per la carrera de cavalls que n'hi ha, per la foguera que n'hi ha, per la festa que es fa més tard i perquè al dia següent es fa una misa i una professó. Sí, ofrece las fiestas en julio. También hacemos en agosto una mini fiesta, pero muy pequeñita. Y luego las fiestas patronales de aquí de octubre, que son las de nuestro patrón, el Santo Sepulcro. Muy bien. Y con este habitual repaso por Sant Antoni, si en Sant Antoni dan coquitas de Sant Antoni, rosquilletas y también cositas para los animales, y en San Blas, que ya estamos pendientes de esa festividad de San Blas en los próximos días, también en Valencia y en esta también coquitas y tal, pues vamos a aprovechar para darle también un turrón bien a Mabel, que además es el de toda la vida, el que le gusta aquí Gollado, es el que le encanta, es el que se come todos los días, porque este es el de los currantes, el de los falleros, el de los festeros. Turrón bien a Mabel, un snack crujiente, delicioso de chocolate, además con esta novedad, ¿no? en el paquete, pero es el tradicional, el de toda la vida, el auténtico, además con más sabor a limón, y es el que sin duda perfecto para tu comisión fallera, para merendar, para desayunar, para celebrar una fiesta, en definitiva para degustar todos los días. Así que, como te lo has currado tanto, Quique... Falta un pueblo. Ah, falta un pueblo. Sí, falta la Torre de Embesora. Ah, no vamos de Castellón, aún estamos en Castellón. Estamos en Castellón todavía. Vale, pues vamos a la Torre de Embesora, pero bueno, de todas formas, como te lo has trabajado tanto, te va a llegar un paquete de Mabel, porque yo sé que te lo gustas todos los días. Todos los días. Y de pueblo en pueblo, un Mabel no me va nada mal. Esto es como el famoso refrán, todos los días un Mabel, por lo menos. Pues vamos a la Torre d'Almassora. Vamos a la Torre d'Embesora també, població de Castelló, que estarem també en un segell identitari també que ara comentarem, perquè ahí estarem també en la matxada de la Torre d'Embesora, festivitat de Sant Antoni, la localitat també castellonenca que celebra Sant Antoni, com vegem també a portes de l'Ajuntament repartint coquetes per a tot el món, també la bendició dels animals i un detall molt important també, el ball pla. Quan acaba la festivitat es fa el ball pla, un ball típic que és de moltes localitats també de la província de Castelló i de moltes províncies, de moltes localitats de la Comunitat Valenciana, però que així vegem en eixos músics, en eixa
xaranga o part d'orquestra que tenim ahir, pues, que interpreta i anima la festivitat de Sant Antoni, repartint les coquetes, repartint també beguda típica, mistela i beguda típica de la Torre d'en Besora. Ahir tenim, per exemple, les coquetes de Sant Antoni i ara veurem també com acaba la jornada de Sant Antoni en el ball pla típic de la Torre d'en Besora. Una Torre d'en Besora que també, vegem com la gent va caminant. A més, el bo d'això és que no hi ha que vestir en indumentària tradicional o regional, sinó que el ball pla es pot fer com es fa així, en indumentària particular, i la gent fa el ball pla típic en les seues matisacions de la Torre d'en Besora, com diem, un lloc que a nivell turístic també és espectacular i que mereix molt la pena, com dia el senyor alcalde, acudir allí, a la Torre d'en Besora. Ball pla, festivitat de Sant Antoni, la festa més popular de la Torre d'en Besora. Enhorabona, senyor alcalde, i anem a escoltar-lo. El ball pla és un ball molt antic i molt tradicional de les zones d'ací de l'Alt Maestre. Cada poble el balla diferent. El pla d'ací és molt especial i la gent d'ací se l'estima molt. Només se balla així a Sant Antoni i és molt tradicional i dic que la gent, i més bé la gent major, són els que més disfruten d'aquest ball. Sí, des de luego, també tenim, a més d'això que has dit, una oferta turística important. Tenim el Parc Miner del Maestrat a al costat, compartit amb l'Ajuntament de Cullà, que és un recurs turístic de l'interior de Castelló, podríem dir, del tercer quart més important del recurs, i això, tenim molts racons, moltes cosetes que veure aquí en Torre d'en Besora. Y, Quique, como yo te he dado los Mabel, yo me voy a quedar esta coqueta, que me tiene buena pinta, esta coqueta y todas las cosas que me has traído de Sant Antoni. Así que una vez más, pues darte las gracias, la enhorabuena, a vosotros, porque pese a tu salud, que te ha costado la salud, has recorrido todos los pueblos de la Comunidad Valenciana para acercarnos y para acercar sobre todo a nuestros telespectadores cómo se vive la festividad de Sant Antoni en todos los rincones de la Comunidad Valenciana. Una comunitat rica en patrimoni, són patrimoni, viva les festes i, ja ho diguem, que estem en el racó del món més ric cultural i patrimonialment i n'hi ha que gaudir-ho, n'hi ha que disfrutar-ho i així estem per a contar-ho. Pues moltíssimes gràcies i nosaltres ara sí, fiquem el punt i final a este programa on les festes han sigut les protagonistes, les festes en honor a Sant Antoni en el mes de gener i demà tornarem per a parlar de falles, de festa, però sobretot per a parlar d'actualitat. Així que fins demà a les 3 i les 8 no se'n vagin, que demà més i millor i hasta entonces si volen trobar tota la informació www.vivelasfeas.es. Adiós.